Este projecte s'implantarà a la nostra ciutat per diferents motius. Una és el fet que ja tenim presència d'una operadora vinculada al grup, en aquest cas estem parlant de ports aquí al nostre territori. Per una altra banda, també i sobretot per la situació estratègica de Tortosa, a cavall de Barcelona i València. De fet, se va intentar que aquest projecte s'instal·lés en una altra ciutat i finalment hem aconseguit que fos aquí a Tortosa, a les nostres terres, i per tant també permetrà posicionar aquest grup a nivell del sud de Catalunya per a donar servei a tot el que és la franja del Mediterrani. I també un tercer element important, la possibilitat de disposar de personal qualificat. Per tant, estem parlant d'un projecte que demostra la bona feina que s'està fent per les empreses que ja tenim implantades al nostre territori, i en aquest cas ePorts. Estem parlant d'una inversió de 1,2 milions d'euros en la primera fase, que s'iniciarà a finals d'aquest any. En total també estem parlant de 85 llocs de treball a les instal·lacions, i en una segona fase, al 2026, s'augmentaran, si tot va com ha d'anar, en més de 100 persones. I a més també m'agradaria destacar que en aquest cas estem parlant de treballadors i treballadores qualificats, una cosa molt important també, des del punt de vista social i evidentment econòmic per a la nostra ciutat i per al nostre territori. Per tant, estem parlant d'enginyers, d'enginyeres, d'informàtics, d'instal·ladors, d'administratius, de responsables d'operacions i de logística, i per tant estem parlant, com us comentava, de persones qualificades, la qual cosa també crec que és una bona notícia per a la nostra ciutat i per al nostre territori. Des que estem incorporats al grup ePorts hem apostat pel territori, hem donat una línia de continuïtat a tot el projecte. Penseu que la nostra idea és que ePorts continuï creixent fins al punt que ara, a dia d'avui, també estem prestant servei amb operadors locals que hem adquirit a Andalusia, amb el qual el creixement segueix, però la nostra aposta està en mantenir i centrar-nos en que el territori de les Terres de l'Ebre continuï sent el nostre nucli de funcionament. Prova d'aquesta aposta, diguéssim, seria aquesta inversió que fem important per nosaltres en crear un centre logístic i de serveis a lo que seria la part de Tortosa, en aquesta nau que avui comencem i presentem, diguéssim, davant de tots vosaltres. Teníem una zona molt important que cobrir, perquè estem treballant per grans operadores a nivell nacional i, evidentment, a l'exigència del servei que ens obliga a tenir aquestes operadores, doncs teníem que tenir la façana marítima del Mediterrani molt ben coberta. Es va valorar, evidentment, posicionar des de lo que era València fins a Barcelona, que és on tenim els dos nuclis ja ben coberts en servei, i va ser una decisió no complicada, la veritat. Aquests estigmes de pensar que tots els que són bons d'aquí han de marxar a treballar a Barcelona, que és el típic que hem viscut els últims anys. Jo soc un defensor fèrrim que la gent no s'ha de moure d'aquí, perquè aquí tenim gent molt potent. Per això defensem a nivell de filosofia i política de grup el fet d'anar incorporant estudiants, sobretot amb el tema de la modalitat de l'FP dual, que ja fa molts anys que treballem amb l'institut aquí, amb Armand ara mateix, o amb Cisco, com a cap d'estudis aquí a l'Institut de Tortosa, tenim un vincle molt gran, i intentem incorporar sobretot talent jove, aquesta és una de les filosofies del grup, per fer una idea, gerents de la nostra corporació tenen una mitja entre 34 i 40 anys, o sigui, apostem molt per al talent jove, i això ho traspassem a totes les altres categories de l'organigrama del grup. Aleshores, tenim uns plans de carrera molt ambiciosos i confiem molt en el talent, sobretot de la gent jove.